jo m'acosto. Deixa'm explicar una miqueta què és Batec, molt resumidament. El Pol Cooperatiu de l'Energia de Barcelona és un projecte en col·laboració amb moltes altres cooperatives, vaja, és cooperació entre cooperatives, i pretén idear un sistema energètic renovable responsable, fomentar el cooperativisme, els principis que hi van associats, portar la sobirania energètica als territoris, augmentar la força política en l'àmbit energètic. I els constituents d'aquesta col·laboració són Aiguasol, Azimut 360, Coòpolis, Ceba, La Col, Societat Orgànica i Emelcat. Déu-n'hi-do. Bona tarda, Albert. Sentim molt a parlar a les notícies, no? Descarbonització al 2050, transició energètica i no sé quants % d'energies renovables al 2030. Però de vegades tots aquests conceptes tan freds es deixen enrere el que és la transició energètica justa i la justícia i la igualtat social, no? Aquí és on entreu vosaltres. I no només com a cooperativa, que ja seria això, sinó com a cooperació de cooperatives. Què vol dir cooperació de cooperatives? Quins beneficis s'obtenen? I és molt difícil posar-se d'acord tanta gent. Bé, és molt difícil, sí. Des de Batec, la intercooperació la portem en diferents àmbits, la pròpia intercooperació de les cooperatives que formen part de Batec, que Déu-n'hi-do, el que t'he dit, és complex posar d'acord a moltes sòcies i a moltes persones. Una altra intercooperació és amb les altres cooperatives que formen part de l'economia social i solidària i que tenen una visió semblant a nosaltres. Doncs que, com deia, aquesta intercooperació ho portem en diferents àmbits, el nostre propi, amb les cooperatives que tenen a veure amb la transició energètica, però després, sobretot, la nostra idea d'intercooperar i de posar per davant el comú enfront de l'individual ve de la idea d'intentar compartir. Per nosaltres això és com el més difícil. I aquest compartir és quan també ho posem davant de les persones. Aquesta idea de ser capaços de compartir entre nosaltres mateixos dins la cooperativa o amb altres cooperatives, sobretot, l'objectiu final és poder explicar a les persones en els projectes en els quals participem la idea de compartir moltes coses, compartir coneixements, compartir valors, compartir estratègies i, des del punt de vista ambiental, també compartir recursos i residus. Les avantatges d'això són clares, i els que esteu aquí les coneixeu clarament. També hi ha una altra idea que és la d'aquest canvi de model que estem proposant ecosocial, com que va en contra una mica dels moviments convencionals que ens estan plantejant. També una mica la idea és poder fer de lobby, poder fer un grup de pressió perquè aquests canvis que estan havent vagin amb la direcció adequada. Hi ha molts científics experts que ja han fet estudis demostrant que la transició energètica, si no es baixa el consum, no és possible. És una de les vostres lluites, no? Una mica això del creixement infinit és un oxímoron total. Vivim en un planeta finit, no? Sí, a part d'aquesta idea de compartir, de cooperar, l'altre gran tema és el de redefinir les necessitats. Aquesta imatge de que quan tu desitges alguna cosa, darrere hi ha un impacte ambiental, hi ha un consum de recursos, una emissió de residus i que, per tant, per poder fer aquest canvi de model, si no reduïm el consum, serà impossible. Això per nosaltres és un repte ecosocial, però també és un repte, diguéssim, des de la nostra professió. La meva, que és la d'arquitecte assessor ambiental, doncs és la primera estratègia que apliquem. Per exemple, amb l'edificació, fins i tot replantejar-se el programa, si és necessari o no, si han de ser tants metres quadrats o menys, si podem compartir espais, si hem de fer obra nova o hem de fer rehabilitació, si podem utilitzar plantes que no gasten aigua o inodors que no gasten aigua o espais que des del punt de vista bioclimàtic ja poden funcionar. És a dir, hi ha moltes estratègies per poder reduir el consum i així al final aplicar el mínim d'energia possible. I aquesta és una idea estratègica. Ara ho faré bé. Gràcies, Albert.